A més de 20 anys de trajectòria, el Polvorí torna a organitzar una festa major Cardedeu, amb una programació apta per a totes les edats amb activitats participatives, com per exemple la bicicletada, la batucarda creada per dones timbaleres o la sardinada. L'any passat es van recuperar les agroolimpiades i aquest any tornen renovades amb noves proves. Totes les activitats giraran al voltant de la mateixa temàtica. L'eix temàtic d'enguany és defensem el territori, ara més que mai, ara i sempre. Necessitem reivindicar àmbits de l'activitat o àmbits de la vida que són necessaris perquè tirem endavant, i més ara amb la crisi climàtica, amb la crisi econòmica que estem vivint, i és per això que cada any se li dona veu a un col·lectiu que ha defensat el territori. Per exemple, l'aigua, aquí donem veu a Salvem la Bassa, que han tingut un èxit salvant la Bassa de Llinars. També donem veu a la salvaguarda del Montseny, que procuren que el Montseny no sigui un espai massificat ni on s'especuli, sinó que sigui un espai natural ric i protegit. Després també donem veu a la pagesia, que és un sector molt castigat, sempre ho ha sigut, però en aquestes últimes dècades encara més. Llavors s'aposta per un model agroalimentari que sigui més sostenible i més just, i per dir no al fast food i als oligopolis alimentaris. I per últim també donem veu a la reivindicació de que no volem un quart cinturó, perquè volem un model urbà que sigui habitable i que procuri espais dignes on puguem viure, no? Perquè els espais naturals són els que donen qualitat al poble en què habitem. El Polvorí comptarà amb concerts paritaris, on destaquen les actuacions de Cactus, Les que faltaven, o l'actuació de la Paula Milara, la guanyadora de la tercera edició d'Objectiu Paqui. A més, han apostat per recuperar activitats que feia anys que no es feien. Aquest any tenim una novetat, que és que recuperem la manifestació, que és una activitat lúdico-participativa, però alhora reivindicativa. Mantenim aquesta essència combativa i de trencar del Polvorí. No podem, diguéssim, avançar quina és l'acció, però sí que us podem convidar a venir a participar i a reivindicar. Serà un tema candent, un tema que anem a estar parlant durant tot l'any, que ens afecta a tots, no? I que té relació amb l'aigua, que l'aigua doncs, és vida i és un bé comú que hauria de ser per tothom i no hauria de ser una mercaderia. L'últim dia, el sopar de quilòmetre zero estarà a càrrec de la cooperativa La Fresca i comptarà amb l'actuació de Làctics, els guanyadors del concurs Mama, jo vull ser músic, per tancar la festa major.